Hola a tothom, soc la Natàlia i avui tenim una classe amb torsions. El ioga es diu que les torsions ens ajuden a desintoxicar-nos. I no només per al caràcter físic de les torsions, de tancar i obrir, sinó també energètic. Apretar els corrents, apretar els nadis, estancar uns segons l'energia per obrir-la i deixar que flueixi. Llavors anem a treballar amb això justament ara, al final de l'estiu, que tots potser comencem a necessitar una miqueta de neteja de tot el que portem a sobre, tots els excessos, que està bé accedir-nos, però netejar també. Així que ens col·locarem de peu a la màrfega, peus a distància de caderes, genolls relaxats, cadera basculada, braços relaxats. Tanquem un moment els ulls si ens ve de gust, mai com una imposició. Miro de repartir una miqueta el pes, sentir que tinc el control del cos. Fer unes respiracions profundes, inhalant per al nas. Exhala per la boca si et ve de gust, si sents que hi ha alguna cosa que pesa, que necessito treure de sobre. Si no, aniràs portant tota la respiració per al nas, inhalació i exhalació. Vas a poc deixant que agafi el seu ritme natural. Sempre que sigui un ritme tranquil, que no estiguem estressant la respiració. A poc inhalaràs portant braços amunt. T'agafes del colze contrari o de mig avantbraç i exhales, t'estires suaument cap a un costat. Tornes inhalant al centre, te'n vas cap a l'altre. Repetirem una vegada més, inhalant al centre. Exhales, t'estires una miqueta més enllà, suau, sense pressió. Tornes i exhales, te'n vas a l'altre costat. Inhala al centre i exhales, baixes pel costat, deixes que el colze de dalt venci cap als peus, cap a terra i pujo per l'altre costat. Al centre, baixo lateralment, col·lapso, baixo a fer el cercle i pujo obrint. Quan arribo a dalt, me'n vaig per l'altre costat. Baixo lateralment, deixo que baixi el colze contrari, pujo, omplo d'aire dalt i exhalo, baixo. Quan estic a baix, inhalo, deixo penjar un moment, balancejo braços, exhalo. Inhalo, de costat a costat, balancejo una mica, exhalo. Inhalo al centre, exhalo, articulo la columna de pujada. Flexiono genolls, sense deixar anar els avantbraços, em quedo a la cadira, elevo i exhalo, deixo anar braços pels costats, entrellaço dits de les mans, obro suaument el pit, em quedo. Deixo anar braços, inhalo amunt, exhalo, baixo fins als peus, sacsejo, inhalo, exhalo, baixo, inhalo, 3, inhalo, 2, inhalo, bé, exhalo, baixo cap a terra, col·loco mans, deixo la mà esquerra aquí
aquí, si no arribo poso el totxo, genoll dret flexionat, genoll dret estirat, genoll esquerre flexionat, obro braç dret a dalt. Primera torsió, em quedo 3. Exhalo, baixo i canvio, flexiono genoll dret, mà dreta a terra, estiro cama esquerra, elevo braç esquerre, 3. Exhalo, baixo, des d'aquí, inhalo, pujo amunt, flexiono genolls, exhalo, baixo les mans cap a genolls o principi de cuixes. Des d'aquí vaig a buscar el gat vaca de peu, inhalo, arquejo, elevo coxis cap endarrere, exhalo, arrodoneixo, amago coxis cap al terra, amago barbeta, obro, i exhalo, tanco. Anem a buscar un últim. Torno al centre, inhalo, pujo amunt, col·loco el pes sobre el peu esquerre, exhalo, baixo braços, col·loco mà esquerra, el genoll dret elevat, el braç dret endarrere, m'emporto la mirada. Si sents que vols anar una miqueta més enllà, tot i que estem avançant poquet a poquet, pots agafar-te del peu i treballar l'estirament de la cama. Inhalo, torno el braç dret per sota, cap endavant, deixo anar la cama endarrere, carrego, planto peu, planto taló, elevo braços, obro el pit, col·loco mudra si em ve de gust, Anjali, Kali mudra, exhalo, baixo braços per davant, elevo el taló de darrere, col·locaré la mà dreta al genoll, l'esquerra obre endarrere, em quedo 3, inhalo, baixo el braç, recullo el dret, me'n vaig amunt, estiro cames, exhalo, baixo les cames estirades, el taló de darrere elevat, baixa, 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 fins on t'arribis. Pots col·locar mans a terra, pots col·locar mans a la cama, pots col·locar mans al totxo, 1, 2, el que et vagi bé a tu. Treballes amb el taló de darrere aixecat per tenir una miqueta més de pes, més d'èmfasi en la cama davantera. Treballa amb tot el peu, inclús els dits han d'estar actius per agafar-se, per no perdre l'estabilitat. 2. Des d'aquí inhalo, elevo tronc a mitja alçada, flexiono genoll delanter, separo més si necessito perquè pugui baixar bé la cadera. Em quedaré aquí col·locant la mà dreta al terra, el braç esquerre de nou a dalt. Amb l'exhalació, baixo genoll dret a terra, m'emporto el braç esquerre endarrere, em quedo aquí. Puc obrir una miqueta el genoll esquerre si ho necessito, per poder deixar espai a la cadera que baixi. O puc mantenir-lo tancat, segons les meves sensacions. Si et ve de gust, pots inclús anar a buscar el peu dret, apropant-te-lo cap a
mà a terra, punta del peu dreta recolzada. Aixeco el taló i vaig girant cap al costat llarg de la marfa. Des d'aquí estiro les dues cames, flexiono avall. Inhalo, esquena recta mitja alçada, flexiono genoll esquerre, aniré baixant cap a aquest costat. I quan tingui més pes sobre el costat esquerre, roto aixecant el taló esquerre, aixeco la planta del peu dret i aniré baixant el genoll. Un cop soc aquí, m'inclino endavant, col·loco la mà esquerra a terra, el braç dret cap al sostre. Tot i que tornem a trobar aquí una torsió, miro de centrar que també la cama dreta està estirada, el dit gros està mirant cap al sostre per anar treballant també els isquiotibials. Exhalo, baixo, col·loco mà dreta a terra, m'emporto la cama endarrere. Des de quatre potes vaig a creuar la mà esquerra on hi ha la mà dreta on hi ha la mà esquerra. Vaig a buscar un catvaca una miqueta diferent i inhalo, arquejo. Exhalo, arrodoneixo, empenyo les mans contra el terra, intento amagar barbeta. Inhalo, arquejo. Exhalo, arrodoneixo. Inhalo. Exhalo. Torno al centre, descreu. Planto puntetes dels peus, no vaig cap al gos. Queda't aquí un segon, sentint. Estira i flexiona cames. Permetet aquest gos com una miqueta d'escolta. Inhalo, mirada entre les mans. Exhalo, camino o salto cap al principi de la marfa. Peus paral·lels, flexiono genolls, m'agafo de cada colze, balancejo una miqueta de costat a costat. Sento com va responent el cos, el moviment, a la pràctica. Sense pressa vaig tornant al centre. Inhalo. I exhalo, articulo i me'n vaig cap a dalt. Vaig col·locar bé la columna, la cadira, Utkatasana. M'emporto braços, els deixo anar, me'n vaig a darrere, entrellaço, obro el pit. Exhalo, estiro cames, baixo cap a terra. Activo bé tota la planta del peu, deixo que el pes se'n vagi endarrere. Tinc dits actius. 2. Sento com cada exhalació m'acompanya una miqueta més enllà. Inhalo, deixo anar braços, vaig amunt. Exhalo, vaig posant el pes sobre el peu dret, pujo genoll esquerre. Col·locaré la mà dreta al genoll, l'esquerra se'n va endarrere a buscar equilibri. Recorda, com dèiem abans, si vols anar una miqueta més enllà, pots agafar-te el peu, treballar amb la cama estirada. Inhalo, recullo el braç esquerre cap endavant, deixo anar el peu, el genoll.
Em porto la cama endarrere, garrego, obro, col·loco el mudra que em vingui de gust a les mans. Recullo exhalant, elevo el taló, col·loco la mà esquerra al genoll, la dreta se'n va endarrere i obro la torsió, vigilant que obro la torsió des de la columna, no deixo que la cadera dreta se m'elevi, es manté alineada amb l'esquerra i és l'esquena la que vol rotar, com si fos una escala de cargol que es va girant, vèrtebra a vèrtebra. Inhalo, recullo el braç esquerre, em vaig amunt, estiro cames, mantinc el taló esquerre elevat i exhalo, baixo. Inhalo, flexiono genoll delanter, tronc a mitja alçada, separo una miqueta més si ho necessito, deixo que baixi la cadera. Recolzo bé la mà esquerra, elevo el braç dret amunt. Exhalo, baixo genoll esquerre, cadera baixa, braç dret endarrere, obro la mirada. Recordo que puc obrir, si em ve de gust, el genoll dret una miqueta cap al costat per deixar que la cadera baixi una miqueta més. Però no és essencial per la postura, puc mantenir-lo tancat si ho prefereixo. Si vull anar una mica més enllà, m'emporto la mà una miqueta més avall, elevo el peu esquerre, inhalo, deixo anar, clavo la punteta del peu, torno la mà dreta cap a terra, aixeco el taló, giro cap al costat llarg de la màrfega, vaig repartint el pes entre les dues cames. Aquesta vegada deixo mà esquerra a terra, inhalo, obro braç dret amunt. Em quedo 3. Exhalo, baixo per sobre del cap, cap a davant, segueixo amb la mirada, recolzo la mà a terra, inhalo, l'esquerra obre, em quedo 3. Cames igualades, no li poso una flexió ni li poso més pes a un costat que a l'altre, amb la cadera, em tinc alineada. Exhalo, baixo el braç per davant, fins a terra. Des d'aquí vaig flexionant sobre el genoll dret, a poc. Les mans t'acompanyen on les necessitis per tenir suport. Vaig girant cap al costat esquerre, vol dir que el taló dret s'aixeca, mentre que la planta esquerra s'aixeca. Baixo genoll, me'n vaig endavant, i deixo braç dret recolzat per elevar l'esquena. Mantinc cap estirada, dit gros amunt. Exhalo, baixo. Em porto la cama endarrere. Ja he col·locat mà esquerra on tinc la mà dreta on tinc la mà esquerra. Des d'aquí inhalo, arquejo columna, exhalo, arrodoneixo un panyell, les mans contra el terra, esforçant-me per amagar el còccix. Inhalo, exhalo.
exhala. Inhala. I una més. Torno al centre. Descreu. Clavo puntetes dels peus. I me'n vaig de nou cap a l'os. Sent com ha anat aquest costat, semblances, diferències, com va responent el cos. Des d'aquí, mirada entre les mans, baixo genolls. Col·loco cul als talons. Si aquí més incòmode, també puc fer-ho amb el gluti elevat, en línia amb el genoll. Em portaré la mà dreta al costat, l'esquerra inhala a pujar. Exhalo amb estiu, lateral. Inhalo, torno al centre, creuo braç esquerre per davant, m'agafo de la cadera contrària, el dret per darrere, me'n vaig a buscar l'altre costat, l'altra cresta ilíaca, miro per sobre de l'espatlla dreta, oberta. I torno, inhalant al centre, pujo, braç dret amunt, l'esquerra m'ajuda recolzant els ditets a terra. Inhalo, torno al centre, baixo braç dret per davant, buscar costat esquerre, recresta ilíaca, mà esquerra va per darrere, buscar l'altre costat. Inhalo, torno al centre i vaig a poc a col·locar-me en postura del nen, Balasana. Puc emportar-me braços endavant, deixant el pes del front a terra, recolzar, braç sobre braç, del front a sobre. Tancar els ulls, em ve de gust i per un moment deixo anar el pes, deixo anar el control. Sento l'energia que hem volgut moure, aquesta desintoxicació d'accessos, i deixa que se t'aparegui què ha sigut accés per tu. Hem estat molt sobre uns pensaments, sobre unes emocions, hem fet molt d'una cosa, que ha estat bé, però que potser ens hem començat a deixar anar. Hem menjat molt d'alguna cosa que potser ens encanta però no ens senta bé i necessitem començar a deixar anar. Sigui el que sigui, està bé. No forcis els pensaments, si no t'apareix res, és igual, deixes la pregunta, l'atent a la ment, ja vindrà la resposta. I si no hi ha res que energèticament necessitis deixar anar ara mateix, no hi ha res del que necessites desintoxicar, queda simplement amb el benefici d'aquestes torsions, aquesta columna feliç per al moviment. A poc anirem tornant amb l'ajuda de les mans, vas incorporant, sense pressa, vas col·locant la columna, pots donar una miqueta de moviment al coll, quan estiguis preparada deixes que la columna creixi, t'assegures que les espatlles estan descarregades
Inhalo, braços pels costats amunt, m'omplo d'energia. I exhalo, baixo les mans per davant del pit, a l'alçada del cor. Obro els ulls, si els he tancat. I ens despedim aquí, felices, contentes, àgils. Ens veiem a la pròxima. Namaste.